¿Qué tal te quedó? Jo sempre, si vaig, vaig a guanyar. Jo... m'agrada és guanyar. Em vaig desmaiar a sobre de la moto. I em van donar clínicament mort, que estava. Em van ressuscitar i aquí estem. Vaig estar 20 dies en coma. Em vaig despertar i al principi jo no sabia que em faltava la cama. Jo l'únic que em donava compte quan estava sentat deia, oi, mira, té una pierna més curta que l'altra. Acceptar-lo i punt. Jo vaig dir, doncs tinc de tirar endavant. Em va costar una mica, eh? no és tan fàcil. Però jo la por que tenia era que hagués fet mal, perquè vaig donar contra un cotxe i anaven 5 persones dins del cotxe i fins que no vaig veure a tothom que estava bé, no vaig estar tranquil. 27 anys tenia jo. Ara en tinc 47, vaig pel 48, tia. Jo, Juanjo, el conec de sempre. O sigui, ell, de fet, va ensenyar a mi anar amb bici, ell. Jo, quan tenia 13-14 anys, sortia amb bicicleta amb ell. Tota la vida portem junts. O sigui, és una amistat d'abans de que tingui l'accident. La intenció de quan vam començar a anar amb bici era tornar a sortir amb bici els caps de setmana, com un aficionat més, anar a esmorzar i poca cosa més. No imaginaríem mai que tornaríem a la competició. De fet, no sabia ni que hi havia competició de discapacitats. I menys en la seva minusvalia, que és una gran minusvalia. O sigui, de fet, només està ell en el món amb aquesta minusvalia. Tècnica, bé, bé, tècnica. No pugis de la negra! Baixa més a baix, a la negra.
T'has pujat dues vegades. Ho has vist, no? Això... El cap té que anar a la línia. Estan a comptar perquè t'ha guanyat la recada. 9-6? No. 9-5? No, estic bé, Berni, estic bé. 0-4? 0-8? 0-9? Estic bé. 1-1? 1-2? I ja, a muerte. Estic bé. Juanito. Molt bé. Cuidao, que... Està bella, eh? Està bella la cara del maraguet. La caixa negra! Jo sempre li dic, no? Ja fa temps, no ara, ja fa igual 4 o 5 anys que estic dient, bueno, Juanjo, mos toca el techo ja, 47 anys, discapacitat màxima que tens, jo no crec que milloris la marca. I cada any em porta la contrària, fa millor marca.